Estimats companys i companyes de viatge, aquí acaba la meva travessa en caiac per la costa catalana. Des de les pissarres al Cap de Creus fins les muscleres i els arrossars del Delta. Des de la roca granítica de la Costa Brava fins la roca calcària del Garraf o les amables platges de sorra fina de la Costa Daurada. Milers de llocs, històries i racons, sempre flanquejats per la inigualable amabilitat de la gent de mar. El proper repte, tal com deia Paul Turó, els turistes no saben a on han estat. En canvi, els viatgers no saben cap a on van. Recordeu, l'important no és el destí, l'important és el camí. Una abraçada a tots i a totes i fins la propera aventura.